Amb el matusser esquerp, per als jocs d'ombres més diversos, tu, daus de dues llunes. Els mateixos crítics de l'arga enverro als carrers pudents i orinats, els teus petons suats els semblarien bruts. Tu sencer un dripping, Pollock mateix els llavis, com si no traginessis les floritures del rococó trenades al penis amb els cabells negres. Mentre, una lluna rodona i grassa, femenina, quasi com si tingués cuixes. T'excita? T'agradava la carronya dels àngels, quan esperaves els brillants de les meves arracades colpejant el llit amb l'aureola. Tu, llevant el llençol amb escopinades de núvia, l'alè gelat d'una metamorfosis megalítica. He de pair la sang del flegeton encara, per si quan obri la boca voldràs que rinclonades. Jo, suant vermell carmí, com una prostituta que plora, amb el pintallavis engolit al centre del ventre i amb la calor entrebancada amb la roba. No vull ser com els pares de les criatures, amb els ulls humits com dos pessics de blau. Vaig cardada maquinant l'amor, punyeterament dents de prendre, si uns malucs circulars m'encaren embafarades al sot de la boca. Aleshores, quan sóc tota jo de joguina en les nits, amb el sexe de plàstic, amb tot el cos pensit, quasi translúcid, entenc el setge de les puces marcianes. El cos vermell histèric, com si els nuvis de la Terra fossin els divorciats de Mart, com si fossin el purgatori els petons de vidre, amb ratlles de sang al dors de la llengua per haver-los trencat una i altra vegada. Així, entre les dones i els homes, un tel tan inconcret. Un Ken artúric atrotinant-me les libèl·lules del ventre i de cop tu, amb ulls de mosca empipada. Festejo amb esparses als polses, acariciant la indiferència del llom musculós. Dimensions de les teves parpelles, on m'hi hagués amagat durant tot el coure del neolític. Crostons de pa enmig de tanta barba i jo amb tanta gana. També tinc pèls, que se m'incrusten al pubis com insectes autòctons dels líquids dels meus talls, dels humits pòstums. Fes-t'ho com vulguis. Sotja amb les trenetes del caminet del Malic, amb la saliva i les durícies dels dies buits. Demà t'enyoro. L'esquerda gegant entre el meu cap i la meva pell, estès al llit com si els llençols, els abocadors dels agres. No sé estimar-te si l'amor escup l'amor on he deixat tota la brossa cerebral. Tinc la closca marcada d'arrugues com si els meus vers fossin a centenars d'anys llums de tu. Les ganes de mort al llit em rebenten el pit com una arcada continguda. Fins tota la son del món amuntegada com el vòmit a les parpelles de nena narcotitzada. El temps va boig amunt i avall pels trens. La regla del novembre, la sang del crani xerraire. Les estalagmites que gotegen disbarats entre neurona i paperassa. Si em gratés entre les orelles, m'ensaltarien larves gegants i arrodonides. Amb la forma dels mocs, amb ditades, circulars. Si odolar fes venir el goig de tota una tarda despullada al sorral d'un riu. Us foto en pots de marmelada de vidre com si fóssiu insectes dissecats. Us classifico excitadíssima amb la rigorositat d'un entomòleg. Em posa galenta estudiar-vos, amb els ulls brillants. Palpo amb la llengua els vostres caràcters adobats, les vostres formes, les vostres polítiques anímiques. Conèixer l'amplitud inhòspita dels vostres turments, les pors prepúbers dels neoadults. El segle d'or als pits, o volar per plaer i no per biologia. Ser subversiva, conversar amb la màscara al rostre, per coherència interna. Formulo assajos poètics amb tota la vostra carn científica. Sou l'am del peix del meu bassal al Malic. Colonoscòpies i radiografies al voraviu dels telèfons, a les festes, a les aules. Un munt de paraules al puny i rebequeries infantils. Com he de restar serena, analitzar, tibar dels fils, torbar els camins, transmutar. Fas maldestres i enormes els dies d'hivern. La malaltia que colpeja els éssers sensibles, el fred, el trèmol. L'esguard fet d'espines de les nines artistes i de les nines. Els mesos funestos de l'any. Tu els engoleixes, els fas girar fins al xoc frenètic. Els cossos dels poemes, també de carn.
Eulàlia s'atura sovint davant d'aquesta imatge de mort. No li fa basarda. Els ulls encesos per mirar els membres amagrits dels infants tristos que la criden. I encara és filla d'un procés il·lustratiu que la perfora. Descalça el sorral com si cridessis fortíssim. Esclafada en allò mullat dels vidres, tal mateix com si la teva cara amb escletxes cerqués el sol atrevessant el trencadís. Imagino les teves pigues com llavors, germinant en milers d'ocres, com si fossis la rampoina d'una dona ensinistrada, amb la tija seca empastada a la pàgina equador d'una guia de viatge. Dibuixaries carreteres llarguíssimes, com els fèmurs d'una ballarina. Fa una olor gegant al pis, 70 metres quadrats de cintura per a gentrificar el barri. Un bany-maria de fragància pija als plecs fregits del tutú. Queden 42 quilòmetres de carretera comarcal fins a les Roques Blanes, si totes les teves ungles, agulles. Tenim la pubertat virulenta, el gust cap allò absolut i redundant, perfilat del dubte hiperbòlic dels cors amants. Aprenem els prestigis del sexe i les escabrositats dels gestos aferents.